nosaltres com a Ajuntament i particularment jo com a alcalde, doncs una de les meves tasques és que no se'ns oblidi, no?, a nivell d'administracions, i en aquest sentit doncs anirem reclamant i reclamant totes les vegades que faci falta per aconseguir, com deia, el màxim de recursos possibles. Ara sí que ens han demanat alguns assumeix tècnics per fer les primeres actuacions, d'apuntalar, d'assegurar zones i demés, i ara doncs els veïns estan en aquest procés, no?, de tenir els projectes, i llavors per part de l'Ajuntament doncs sí que intentarem agilitzar al màxim aquests tràmits perquè òbviament no es demorin en el temps, no es demoren actualment, però a més hi dedicarem més recursos doncs perquè sigui, com aquell qui diu, immediat, no immediat, però sí amb un breu període de temps que disposin del permís i puguin començar quan abans millor les obres. Hi ha alguns veïns que no tenien la vivenda assegurada i, òbviament, doncs, l'atenció en aquests veïns ha sigut una de les nostres prioritats, com no pot ser d'una altra manera. Al final, els veïns que tenen la casa assegurada, l'asseguradora ha respost. Sí que s'han hagut de fer algunes gestions, però les asseguradores, òbviament, com tenen l'obligació han respost, i aquells veïns que no disposen d'assegurança, doncs òbviament intentar ajudar-los en tot el possible perquè intentin retornar a la normalitat. Pues en este mes intentar arreglar un poco todo el desastre, porque bueno, cuando llegamos aquí esto era tremendo, limpiar, sacar cenizas, quitar los árboles que estaban más dañados, limpiar, sobre todo limpiar y que se vea todo un poco más, no sé, ordenado, porque al final eso es lo que te permite, no sé, seguir un poco mejor, ya que lo de afuera está así, por lo menos que tu casa por lo menos esté bien, que es lo más importante. Bueno, en principio no se han cubierto todos los daños, o sea, las vallas estas de aquí que se dañaron, estas de aquí también, abajo había un huerto grandísimo, el gallinero que se quemó también, aquí había una caseta, esto ya se ve así un poco recuperado, pero porque se ha estado reparando, esto también aún no nos han realizado el ingreso, pero bueno, pensamos que lo harán próximamente, pero bueno, en principio no hemos tenido ningún problema con la aseguradora. Bueno, en vez de irnos de vacaciones, pues dedicamos a arreglar un poco esto.